Hola. Bona Alba, nit, no sé si es veu. Sí? molt bona Se nit. sent tot, es veu? Vale. Bueno, avui tenim aquí a l'Alba Miras, que és una cantautora, és de l'any 93, això vol dir 18. que té 28 anys, viu a nascut aquí a Catalunya, però amb família aragonesa, i que pues, fa de cantautora, no? Fa les seves cançons i sempre escriu les seves cançons, la seva música i tot això, no? Com va començar? En quin moment vas dir, hòstia, això de la Doncs música mira, jo tinc la sort pinta bé? de tenir un pare que fa música, que mai s'ha dedicat professional. Ui, tinc Ah. aquí a la gossa. La gossa també fa música. Una tranquil·la. No, està Tinc bé. un pare que sempre ha fet música a casa i encara que mai s'ha dedicat professionalment, per mi doncs, és un músic increïble, no? Toca tot. Tots els instruments que li arriben a les seves mans, ell els toca. Llavors, des de petita he tingut una gran influència musical a casa i sense adonar-me'n, un dia vaig començar a escriure cançons i a tocar-les davant la gent. Quina formació has fet? Perquè t'ho has currat, doncs. No ets així passant Bueno, pel carrer i ara faig jo cançons. he estat a molts grups. Vaig començar amb 15 anys en un grup de versions, però mai havia rebut realment formació musical com a tal. Sí que fa un parell d'anys estic Sí. estudiant al taller de músics i estic fent cant, harmonia, Ah, molt bé. guitarra, bueno, i sí. Però fins ara realment no havia començat a estudiar de veritat música. Molt bé. Quin és el teu estil? Bé, bueno, he dit que és folk cantautor, però que també és molt similar al folk que fan els Dolceta o quin No, tipus de folk és dir, és, o què bueno, és és? diferent. Realment, jo, més que folk o folklore tradicional, no, jo sí que encaminaria més la meva Sí. música cap a un indie pop rock. Sí que té alguna influència folk, perquè a casa més ve de folk americà, perquè a casa meva s'ha escoltat molt, sobretot, bueno, cantautors tipus Bob Dylan i això. I tota aquesta influència està a mi, no? I a la meva música, a les meves, sobretot, les progressions d'acords, arreglos que faig amb la veu, no? Està influenciat per això, però realment no faig folklore ni podria dir que faig folklore tradicional. Bueno, hi havia avui buscant una mica, hi havia pàgina web que ficava aquesta etiqueta, no? De folk cantautor. Això ho deia, no per res més. Igual que els he preguntat amb ells abans, es pot viure de la música? Tu Jo crec que com sí ho que es pot veus? viure de la música, però crec que a vegades aquests programes de la tele, no? Totes aquestes coses, ens venen Sí. una forma de vida de la música que potser la té un 1% de la població, no? Jo tinc molts amics, no és el meu cas, m'agradaria poder dedicar-me més a la música, però perquè sóc infermera, que ja ho hem parlat abans, Sí. però crec que sí que es pot viure de la música. El que no és fàcil, i igual que qualsevol negoci, com ells deien, doncs necessita moltes hores, molta dedicació, molts diners també per començar, no? I a vegades no sempre és fàcil. Però bueno, sí, és possible i estem, bueno, jo estic intentant-ho. Molt bé. Bueno, has dit que Sí. enfermera. Clar, t'ha tocat una època Sí. també dura. Anava a fer parlar una mica d'això, tot i que però tampoc que no mos decaiguem aquí amb l'alegria, però ja que estem, aprofitem, com has viscut tu com a infermera aquest Doncs any? ha sigut un any molt complicat, sobretot de gestió emocional. Vaig passar d'un 2019 molt, molt bo a nivell musical. Vaig treure un disc, vaig fer una gira, vaig tocar a moltes ciutats d'Espanya, vaig fer molts concerts, tenia una previsió de bolos molt, molt, molt bona i de cop vaig haver bueno, va arribar el març, vaig haver de cancel·lar tota la programació que tenia i aquesta feina amb tanta càrrega emocional ha fet que jo aquest any, bueno, ha sigut un any de parada completament. D'escriure molt, de treballar a casa, de plantejar un disc. Ja tornes a estar aquí. Doncs això, que ha Sí. sigut un any complicat, sobretot Ah. de gestió emocional, de totes les vivències i també, doncs,
clar, ha sigut més complicat programar coses, més complicat seguir tan activa com abans. I com a artista t'ha generat, o sigui, has fet alguna cançó sobre el Covid o encara no. Que ha passat aquest any? No. No has fet un resistiré. No, crec que encara no ho he paït del tot. I en algun moment segur que sortiran cançons al respecte, però ara mateix no, de moment no. I bueno, ja que has fet concerts i tot això, alguna anècdota, algo divertit que t'hagi passat durant els concerts? Buah, moltes. Una va ser molt divertida. Sí. I és que vaig anar... Bueno, em van contractar per tocar en una associació cultural i fins aquí doncs tot molt guai. Mm. I quan arribo allà, ells m'havien dit, sí, tenim equip de so, tenim de tot. I em diuen, vale, aquí tens l'equip, no? I em treuen una màquina de karaoke, aquestes de colorins, així gegant, que agafes el micro i feia veu de robot. I doncs va ser interessant. Bueno, al final vaig cantar a pelo, sense enxupar i sense res, però va ser curiós i va ser divertit, no? Perquè, bueno... El ser diferent és un requisit ara actualment per ser cantant o per poder fer-te un lloc. L'efecte, com diguéssim, Lady Gaga o Rosalía, de trencar molt, o sigui, els managers, les discogràfiques, t'exigeixen d'alguna manera aquest tipus de coses. Jo el que sento és que avui dia la música depèn molt del màrqueting i depèn molt de la imatge i depèn molt de la xarxa social i depèn de moltes coses que no són música, també, no? I que per mi és una pena que sigui així. Però sí que crec que si tu ets diferent o tens una imatge impactant, és possible que t'ajudi, perquè probablement per aquest fet arribaràs a més gent, però això no vol dir que la teva música sigui millor o sigui pitjor, no? Crec que... Tots els músics que intentem viure d'això tenim molta feina, com deien, d'hores de pues això, gestió i de coses que no són pròpiament música. A veure, aquest disc es diu Lejos, sí, del 2019. Lejos el vaig escriure, el single, sobretot, en el meu poble de Teruel, per això que deies que la meva família és aragonesa, i explica la història, sí, de la meva àvia. De com va marxar del poble, va anar a Barcelona a treballar i quan va tornar, doncs ja no era aquella nena que havia marxat feia tants anys i era una dona. I la història de la meva àvia i d'aquestes dones tan fortes i no sé, em va inspirar molt i vaig escriure doncs, aquest primer EP que parla bastant d'això. Doncs mira, aquest videoclip l'hem fet el meu pare i jo. Sí, sí. Uau, pues, sí. Bueno, el meu pare és càmera de futbol i el vaig enredar. Anem a fer un vídeo. I vam, bueno, estàvem de vacances i allà es va gravar tot, en el meu poble. Com el vas plantejar? Com el vas plantejar? Quina és la idea o com t'inspires per fer aquest... Doncs això, en la història de la meva àvia i també la meva història pròpia, no? De voler començar un projecte musical i de voler... doncs no sé, complir aquells somnis que sempre he tingut des de petita. Ara he vist que també tens el Spotify. Com funciona això? Explica'ns una mica a què et serveix a tu com a artista o com... i el fica la música... Jo tinc el disc també en físic, però crec que és necessari, sí, avui dia tenir també les teves cançons en plataformes tipus Spotify o YouTube, perquè al final, com dius, hi ha gent jove. O jo mateixa, no? Jo en el cotxe no tinc un lector de CDs. Llavors, de què tiro? De Spotify. I crec que és important estar doncs, a totes aquestes plataformes per arribar a més gent. Doncs mira, Rodautors és una associació de cantautors que neix aquí a Barcelona i neix arrel d'un festival que es va organitzar fa uns anys. Jo no coneixia ningú de Rodautors, em vaig apuntar, vaig inscriure vaig enviar les meves cançons per veure si em seleccionaven per tocar allà i els hi va agradar el que feia. I arrel d'això, doncs, tot aquest grup de gent que s'havia organitzat per fer aquell festival van decidir fer una associació de cantautors sense ànim de lucre i que treballa per això, per donar visibilitat a músics emergents.
i van començar fent un micro obert aquí a Barcelona, ara es fa el micro obert de Lleida de l'Antares, hi ha un altre micro a Girona també. Molt bé. I llavors quins concerts tenim ara per a... Doncs mira, ara tinc aquest divendres un concert a l'Antares de Lleida i dimecres, aquest dimecres estaré tocant també a la New Fit aquí a Barcelona en el micro obert de la Roda d'Autors. Vale, doncs aquesta cançó estarà en el proper disc que estic preparant i es diu Huracán. Supiera cómo reinventarme, no te escribiría un verso más. Me siento el banquete de los cuervos, vértigo profundo entre anhelos. Si pudiera verme en mil pedazos, no importará tanto el lugar. Sería ver la paz jamás extinta. Atlántida resurge entre heridas. Pero en el loco del huracán solo importan mis abismos, la conquista y su final. Es el consuelo de los mezquinos. Si pudiera decir lo que pienso, puñales que atraviesan como versos. No hay arma más letal que las palabras. Consigues perforar con la mirada, pero en el ojo del huracán solo importan mis abismos. La conquista y su final es el consuelo de los mezquinos. Y ahora que me veo fugar, que prendo en llamas ante extraños, eres ceniza y alquitrán. Eres el tipo del pasado, pero en el ojo del huracán solo importan mis abismos, la conquista y su final. El consuelo de los mezquinos, pero en el ojo del huracán solo importan mis abismos, la conquista es su final. Es el consuelo de los mezquinos. Se m'ha oblidat dir que aquest divendres estaré, no estaré sola tocant, m'acompanyarà el Gonzalo, que és un noi que m'acompanya a la Percu. O sigui que pinta molt guai. Alba, gràcies per a tu, participar. A tu, per convidar-me. Des d'aquí el meu suport i que la gent vagi a l'Antares, que a més és entrada inversa, no? Me sembla que ho expliquem, que vol dir que la gent pague després el que... Pues,
cregui, no?, o estigui a la seva capacitat econòmica, exacte, ara acaba el concert. L'entrada és gratuïta i si algú vol aportar alguna cosa, doncs genial, i si no, jo encantada de que m'escoltin. Bueno, sí, no? I sí, disc, sí, portaré el disc. Podem comprar el disc i això. Sí, sí, i tant. Vale, vale. Pues res, pues moltes gràcies i... Molt bé, a tu, una abraçada. Gràcies. Una abraçada. Adéu. A tu.